Benvinguts a Racons de Comunitat. Amb penya-segats impressionants, camins escarpats i vistes al Mediterrani, la Cala de la Granadella a la Marina Alta ofereix una experiència única per als corredors de trail. A banda de les característiques tècniques, al final estem corrent pràcticament per al costat de la mar, respirant la mar. Entonces, això aporta un plus a qualsevol atleta. La Granadella no sols és un delit per als sentits, sinó també un repte físic. Cada pas que fas així et connecta més amb la naturaleza. Tenemos el privilegio de tener playa y montaña en un mismo entorno. Aquí es muy especial practicar este deporte porque combinas zonas muy técnicas con zonas muy rápidas, entonces ahí puedes trabajar las dos combinación perfecta. Un lloc on la mar i el cel conflueixen oferint una oportunitat per a descobrir la riquesa natural de Xàbia.